La selecció de poemes Poemari ha omplert el Teatre Auditori de Granollers aquest diumenge. Per aquesta ocasió, la compilació ha posat en escena el talent autòcton, tant de lírica com de composició musical d'artistes catalans, a través d'interpretacions a capella o en piano de poemes de grans escriptors catalans dels últims 100 anys, com Joan Maragall, Mercè Rodoreda o Miquel Martí i Pol. És una experiència realment molt interessant però molt dura fer música contemporània i la veritat és que ens hem volgut repartir una mica la feina i també de cara al públic serà un concert molt més fluid el fet aquest de que vegi tres cors en un mateix concert, no? En aquesta jornada, les tres formacions han presentat estrenes absolutes en les seves interpretacions. El primer torn ha estat pel Cor Veus, la formació infantil, que ha brillat en versions com la cançó de Bressol de Sant Josep. El Cor Jove d'Amics de la Unió ha seguit l'espectacle recitant sis peces i estrenant Per pell d'or del vespre, de Josep Sebastià Pons. Per tancar l'espectacle, el Cor de Cambra ha recitat cinc peces, estrenant-ne tres d'elles. Aquesta producció de Quilòmetre Zero és una elaboració pròpia de l'Escola de Música dels Amics de la Unió i el col·lectiu Indigest, que és la companyia convidada de la temporada d'enguany al Teatre Auditori.